respirar, sentir i viure l'horta. Si em pregunten d'on vinc, és sempre la mateixa resposta. Vinc de cada llauraor, que es va deixar la pell per donar de menjar a tota la seva família. Vinc d'eixe mar tan blau que es confon en el cel, d'eixe sol i la seva dolça llum que ho convertís tot en un paradís d'ensomni. De la costa de Llevant i del mar Mediterrani. Vinc de la terra on les llauraores lluïssen en les seues festes com autèntiques regines, mostrant a qui ric passat en sedes i en joies que perduren gràcies als nostres artesans. Vinc de la paella dels diumenges, en l'arròs de la nostra terra, de la xufa del poble d'Alboraya, bressol de l'orxata, perquè quan la tastes saps que això és horchata. Vinc de l'olor a jasmín i taronger, eixe producte que naix perquè la seva producció siga respectada. Quina riquesa més gran tenim, manises en la seva ceràmica, l'albufera i la seva tan emblemàtica estampa, i de tots i de cada un dels pobles, en les seues festes, danses i música, que mos fan vibrar i mos omplin de màgia el nostre paisatge. Credeu-me com vulgueu, però crec que no cal sentir-se avergonyit del passat. El meu em fa sentir una persona molt afortunada. Només puc donar les gràcies a tots aquells que han treballat sense descans per tindre ara este magnífic llegat, i a la grandea de la nostra Verge dels Desemparats. Per això em declare descendent de tota aquesta gent que lluita pel que som avui en dia, per una horta que per molt que alguns volen que desaparega, continuarà sent una gran meravella i mantindrà la seva essència. Perquè l'horta és de tots i tindre este patrimoni mos fa únics en tot el món. Per tot això i molt més soc, he sigut i seré sempre de València, del seu sol, del seu mar i, com no, de la seva horta.